Hola, què tal? Benvinguts un dia més a aquest debat, un debat que avui vol parlar de l'oci nocturn i sobretot dels canvis que s'estan produint en aquest món de l'oci. Tenim clars exemples i avui en tenim una petita representació de tot el que és el món de la nit i també del problema que genera amb el veïnatge. Per parlar-ne en aquest debat d'aquesta setmana ens acompanya d'una banda el Damià Ors, que és el president de l'Oci Nocturn de Sitges. Gràcies per acompanyar-nos, Damià. Gràcies a vosaltres. Damià. Bona tarda. Ens acompanya també en Didac Santos, empresari, emprenedor, empresari i home vinculat molt també a la nit, no només de Vilanova, sinó també del litoral del Baix Penedès i de l'Alt Penedès. On te'ns deixen? No del litoral, sinó de l'Alt Penedès, que ara ja no ho tens. No, el de Vilafranca ja no. El de Vilafranca ja no ho tens. I per altra banda, la plataforma Recuperem la Geltrú, que és una plataforma, un moviment veïnal que s'ha creat al barri de la Geltrú. Exactament, sí. Ens acompanya en Conrad Rovira, en representació d'aquesta plataforma. Volíem convidar també el president de l'Associació de Veïns, però en aquest moment creiem més oportú que aquesta plataforma. Això no vol dir que des de l'associació no se n'hagin preocupat, que se n'han preocupat i molt de tot el que passa, que quedi clar. Sí, la plataforma, en el fons, és una coincidència, una concurrència d'una sèrie d'agents, de veïns de la Geltrú, que hem coincidit en el diagnòstic d'una sèrie de problemes i en la voluntat de solucionar-los i de posar-hi remei. És en aquest sentit que s'ha d'entendre la plataforma no com una organització estructurada, sinó com aquesta coincidència i concurrència de persones. I tant és així que de les moltes coses que hem fet, que hi ha hagut reunions amb tots els partits polítics, ens hem trobat amb la defensora de la ciutadania, amb mitjans, pràcticament no hi ha hagut mai una reunió en què els que anaven en nom de la plataforma fossin sempre els mateixos. Perquè no som una plataforma estructurada, som aquesta coincidència de la gent, de gent que té altres activitats laborals d'altres menes, uns horaris, i no permet que hi hagi aquesta imatge sòlida i personalitzada de què és l'associació i qui la representa. Llavors jo vinc avui aquí, però altres vegades, sempre és probable que es trobi altra gent. Però estem fortament coordinats i compartim informacions i documents i tot el que fa. I la relació amb l'associació de veïns de la Geltrú? La relació amb l'associació és bona. Quan surt aquest moviment, quan es va iniciar, va començar a funcionar lliurement. És a dir, no feia falta en aquell moment cap mecanisme, cap entitat, diguéssim, legalment establerta per tirar endavant aquests diagnòstics i aquestes reivindicacions. I així ens ha fluït de forma natural. Però per què no veu agafar el paraigües de l'Associació de Veïns? Quan això es va començar, diguéssim, a ningú se li va acudir. És a dir, no s'ha de buscar ni una intencionalitat, sinó simplement que a vegades els fets flueixen i esdevenen de la manera que esdevenen. I van començar a trobar una sèrie de gent i van començar a organitzar-se. Aquesta gent després s'hi va anar afegint més gent, i si des del principi no hi eren, doncs van quedar així. Però sí que hi ha hagut després la comunicació més lògica, perquè hi ha hagut algunes accions que sí que, per qüestions de procediment, han fet falta que estiguessin suportades per una organització realment reconeguda, i a l'hora de presentar instàncies a l'Ajuntament i fer aquest tipus de tràmit, llavors ens hem comptat amb l'Associació de Veïns. Correcte, ho dic per aclareixi, perquè el seu president és el Joan Jiménez i no l'hem convidat perquè en aquest moment pensem que aquesta plataforma estava més en primera línia, repeteixo, i sense
cap crítica al que no s'ha fet fins ara, sinó que es fa molts anys que des d'aquesta associació s'està lluitant perquè la tranquil·litat, sobretot amb el tema del soroll, ara ja ha derivat amb altres problemes que de seguida en parlarem, doncs s'ha lluitat molt des d'aquesta associació durant tots aquests temps. Però anem a centrar-nos en l'oci nocturn. Tots dos sou veterans, tots dos fa molts anys que s'arrossegueu en aquest món de la nit, i em sembla que tant Damià com Didac, això ha canviat molt. No allò de dir, no, és que quan teníem 30 anys menys, no, em sembla que en pocs anys la nit ha canviat. Bueno, la veritat és que sí. O sigui, l'oci sempre ha anat relacionat, o sigui, mai ha estat fàcil. No? O sigui, la convivència en el que és els locals d'oci, doncs amb el veïnatge, tampoc seria just dir que ara va molt malament i que abans anava molt bé. Però sí que és veritat que a poc doncs ens hem anat trobant que els espais que abans es dedicaven a l'oci s'han anat reduint tant, doncs que al final s'acaba, per exemple, a Vilanova doncs únicament tenim tres espais per poder anar, per poder sortir, perquè el jovent pugui sortir de festa i de més, i n'hi han dos, sobretot, doncs, que estan ubicats doncs, a la zona de la Geltrú, i tot això doncs, genera unes molèsties. Jo crec que no són els negocis de l'oci que generen, o sigui, això d'aquest pensament, no són els negocis d'oci que generen aquesta problemàtica. Segurament, o podríem dir que les problemàtiques venen doncs, per als, moltes vegades els no clients, aquells clients que no són clients del propi establiment i es mouen per la zona perquè és on hi ha, diguéssim, tot el moviment, doncs, de bars, de restaurants i de més. Moltes vegades culpabilitzem únicament doncs, a les empreses com si fossin les culpables de que hi hagin totes aquestes problemàtiques, i jo crec que soc partidari de pensar que el problema no és aquest. Sí que és veritat que en els anys han anat canviant i ens trobem que en els últims anys, potser, i podríem dir de la història més recent, després de la pandèmia, hem trobat un canvi molt important en l'actitud doncs, d'algunes persones. Ens hem trobat doncs, que sortim d'una situació de un any i mig, pràcticament dos anys, on l'oci no existia, i de cop doncs, la gent ha sortit pensant-nos, imagineu-vos la ignorància d'un, pensant-nos doncs, que la pandèmia hauria canviat a la gent, ens hauria fet com a més bons, més socials i de més, i molt lluny de la realitat ens hem trobat doncs, que la gent ha sortit doncs, d'una manera, o no tothom, lògicament, però una bona part de la gent ha sortit d'una manera com a molt esbojarrada. Tot això ha provocat doncs, la sorpresa doncs, per part d'empresaris de la nit, que ens trobem que la situació en molts casos és inclús incontrolable. No? O sigui, podem controlar el que passa dins els nostres locals, el que no podem fer és controlar el que passa fora dels nostres locals. No? Ens trobem que hi ha hagut uns canvis també d'actituds o de manera de veure l'oci, on s'han canviat doncs, moltes costums, on els botellons estan a l'ordre del dia com a algo molt generalitzat, com a algo molt normalitzat, com a algo que està inclús permès per part doncs, de qui toqui, de la política, no? Podríem dir, per part de la policia, per part de tothom, aquí no es penalitza a ningú, i sí que mirem sempre en el punt de vista com si els empresaris de l'oci fossin els culpables, quan segurament si hi haguessin canvis d'actitud, si hi haguessin sancions a les persones doncs que no estan fent les coses com les tenen que fer, així com veure en el carrer o els actes vandàlics que provoquen doncs, alguns d'aquests personatges que estan en el carrer a l'hora doncs, de treure't una navalla que sigui gratis, a l'hora de fotre una pallissa amb algú i que sigui gratis, que sigui una cosa que no té una penalització com realment hauria de ser, doncs segurament que si tot això es controlés i estigués penalitzat, doncs hi haurien moltes d'aquestes situacions que ens trobem avui doncs que no hi serien. En el cas, doncs, també ens trobem amb sales o discoteques que estan en meitat d'una ciutat, com és en el cas doncs, de la Geltrú, que jo crec que el problema d'allà també el tenim de dia. O sigui, la Geltrú a dia d'avui per mi ja és insegura a les 4 de la tarda. O sigui, ens trobem que hi ha una sèrie de personatges... No és comparable. No és la meva opinió, Vull dir que això no és comparable, però a les 4 de la tarda han passat unes quantes coses que tot això s'agreuja, segurament, doncs, que a la 1 de la nit, quan hi ha una combinació doncs, d'aquest jovent doncs, que veu per al carrer, que tot això, amb els amos d'uns quants amos que s'han fet de la Geltrú, parlo d'aquesta gent que estan en cases ocupades, en situacions doncs, irregulars, en situacions doncs, molt complicades que també fan que hi hagi una convivència doncs, com hauria d'haver-hi la Geltrú. La Geltrú a dia d'avui, si la mirem 20 anys enrere i oblidem-nos de l'oci,
no té res a veure doncs, a l'ambient que respira per allà i vull dir, en qualsevol moment del dia. I això és una realitat que jo almenys he estat visquent, no? I a mi m'encantava anar a passejar per la Geltrú i a dia d'avui et trobes cada personatge que realment fa por. Abans de que intervinguis, Conrad, deixa'm que també el Damià, òbviament, hi digui la seva. No sé si el panorama que hi ha a Sitges, la foto que ha fet el Didac té alguna semblança, és un ambient diferent. Jo lligaria el que comentava el Didac amb... i ho centraria molt en el tema de la pandèmia. La pandèmia a nosaltres, com a sector, ens ha fet molt de mal. Recordem que vam ser el primer sector en tancar, hem sigut l'últim sector en obrir i durant tot aquest període se'ns ha demonitzat molt. A partir d'enllà fins ara continuem estant, diguéssim, mal vistos per part de la premsa, per part d'alguns polítics, i això no ens ajuda. Ho lliguem, tot això, seguretat, a una falta d'oferta tremenda a Catalunya. No hi ha suficients locals. És a dir, l'oci nocturn no desapareix, ni desapareixerà. Se transforma. Ho hem dit sempre, ho hem dit en la pandèmia, ho hem denunciat. Si ens tanqueu a nosaltres, la gent va a altres llocs, fa els botellons pel carrer, inseguretat, etc. És millor tindre un oci nocturn controlat, regulat, i amb una oferta àmplia per donar cabuda a tota aquesta gent que necessita, que vol, i que, a més, sempre ho hem dit, fem una funció social. És molt important. O sigui, no podem anar cap a una societat, i ara potser estic fent filosofia, cap a una societat que a les 10-11 de la nit han sopat a casa a veure la tele i s'acabó. No, això, o sigui, necessitem socialitzar-nos, necessitem relacionar-nos, parlar, ballar, desinhibir-nos, i aquesta funció la fa l'oci nocturn. Evidentment que tenim problemes de seguretat, però jo m'agradaria que focalitzéssim el focus en els casos concrets que hi ha, no generalitzar, perquè no tot arreu és igual. A Sitges, en Sitges tenim situacions semblants. Jo com a representant sobretot del carrer Primer de Maig, que és on estem, en allà la situació és, afortunadament, per dir-ho d'alguna manera, el carrer té més de 60 anys de vida i d'experiència en focalitzar-se en l'oci nocturn. Això és un avantatge, perquè en el carrer gairebé no hi ha veïns. Hi ha altres zones de Sitges que sí que hi ha veïns, que tenen també zones d'oci i són més problemàtiques, està clar. Com solucionar això? Bueno, nosaltres, en el cas de Sitges, jo diria que també fa falta oferta. Tenim una falta d'oferta tremenda, no tenim discoteca només que una, i molt petita. Ara estem parlant de Vilanova, però en el cas de Sitges tenim una discoteca que és Riquis, que caben 350 persones. No n'hi ha cap més ara? Cap més. Cap més. I em consta que l'Ajuntament té damunt de la taula i ha tingut diverses propostes d'obrir una discoteca perquè és necessària. Sitges és un lloc molt turístic, ve molta gent de fora. Tenim un passat que, bueno, que la gent relaciona Sitges amb l'oci nocturn i això continua, aquesta inèrcia continua. I ara pues, i en el carrer del Pecat també està canviant, a millor. Portem els darrers anys pues, en locals que han anat canviant, que han anat desapareixent, ha vingut gent nova, amb ganes de fer coses, vull dir, que la dinàmica del carrer continuarà sent bona i continuarà creixent. Això què farà? Que vindrà més gent. Què farem amb aquesta gent a les 3 de la matinada? Cap a casa, perquè tots no caben a Riquis. Agafen cotxe, ja van beguts, alguns no voldran, a la platja, a fer botellón, etc. Llavors és un problema que jo crec que els polítics no poden tapar-se els ulls, que s'ha d'abordar, cada vila hauria d'entendre on té la problemàtica i buscar solucions, perquè n'hi han sempre de la mà de l'oci nocturn, perquè l'oci nocturn el que volem és seguir treballant, tenim uns negocis que són totalment lícits com qualsevol empresa, qualsevol botiga, qualsevol restaurant, el nostre negoci és un negoci lícit i hem de treballar plegats en l'Ajuntament per buscar solucions que n'hi ha. Però jo ara mateix crec que falta voluntat política i no només al Garraf, Catalunya en general, per no parlar dels horaris. Nosaltres de Sitges em trobo que venen gent de La Rioja, d'Astúries, d'Aragó. Hòstia, a les 3 ja tanqueu? Sí. Hòstia, com és possible? Com és possible que en Catalunya a les 3 els bars musicals tinguin que tancar? I en altres comunitats tenen més franges d'horaris. Aquesta gent, i a sobre, si no tenen discoteques, aquesta gent a les 3 estan en el carrer. I a partir d'ahir ja els veïns ja comencen a queixar-se, perquè si estan a dintre i tens el local acondicionat amb la normativa que has de complir, en principi no ha d'haver-hi cap problema. Però si això a les 3, tota aquesta gent està fora i no tenen on anar, doncs comencem a tenir problemes de seguretat.
El soroll en si no és un problema. La Geltrú és un barri que té molt de soroll. Distingim clarament el que és el soroll de qualitat. La Festa Major fa soroll, però és un soroll de qualitat perquè dona dinamisme al barri, és un element cultural. Tenim una cosa que fa un soroll extraordinari, que és l'esplai. Nens de 4, 5, 6 anys, però és un soroll que dona vitalitat al barri, dona vida. No. És un soroll de qualitat. Però això dependrà també d'algú. Al carrer es fa molta música a la Geltrú, molts actes musicals. Aquesta música fa soroll. És soroll de qualitat. El problema és el soroll de baralles i borratxera, que a més es produeix durant la nit. I aquest soroll té uns detonants. El genera qui el genera, la gent que va pel carrer, amb les condicions que va, a aquelles hores, però té un detonant. I el detonant que fa que es concentrin és el lleure nocturn. No estic d'acord. Aquesta definició de dir som els que d'alguna forma contenim una barbàrie que si no seria molt més forta. No hem dit això. Això és una definició que és absolutament falsa. Aquesta situació, aquest soroll de baralles i borratxeres, es produeix perquè hi ha un detonant. I aquest detonant ve accelerat, ve accentuat per un relax en l'incompliment de la normativa. D'horaris, que es relaxa aquella mitja hora més o aquella tres quarts d'hora més, de servir begudes perquè siguin consumides al carrer. Això és una acció que provoca aquest soroll. Sí. Jo parlo de la gent, estic molt d'acord, que no es pot generalitzar i mengen aquestes coses. No, però comentar que estem aguantant una barbàrie, home, jo no diria això. Una barbàrie te la definiré i si no hi estàs d'acord, m'ho dius. És una acció que va en contra del dret a la salut dels habitants d'un barri, de la gent. El dret al descans no és un dret a no tenir molèsties, és un dret a la salut. Aquest dret a la salut està greument alterat per aquesta quantitat de gent que circula pels carrers quan tanquen els locals a les 3, a les 3 i mitja, a les 5, a les 5 i mitja, i són conseqüència d'això que estic dient. I conseqüència primària d'uns horaris autoritzats que no són compatibles. Ha arribat un moment que aquests canvis de comportament, aquests canvis d'hàbits, de les dues bandes. Primera, els ciutadans, la mitjana d'edat dels ciutadans va creixent. Això demanda més tranquil·litat. I per altra banda, el comportament de la gent s'està salvatjant. I aquesta combinació ha provocat una col·lisió de drets, on potser fa uns anys no hi era o no hi era tant. I en aquesta col·lisió de drets s'ha de triar. A qui li correspongui, que és a la política, haurà de triar. No. Si els drets... S'haurà de regular i s'haurà d'endreçar, però no triar. Nosaltres tenim els mateixos drets i nosaltres també descansem, Però culpar del soroll i de la gent que surt al carrer a fer... Que tampoc són tots, Hem de veure qui són, perquè aquí hi hauria molt a parlar. No són tots. Aquí hi hauria molt a parlar i podem entrar en un terreny molt... És a dir, que viviu amb el relax del control d'aquesta gent que són incívics. Perquè se'ls dona màniga ampla, servint-los i begudes per ser consumides al carrer, allargant els horaris... Però és que jo estic segur, i poso la mà al foc, perquè ho vaig viure aquest dissabte, que ni a l'Arts ni al Shanrock deixen treure la beguda al carrer. Jo t'estic parlant perquè tu estàs dient que els locals d'oci permeten que surti la beguda al carrer. Sí, jo t'estic dient, locals d'oci, aquests locals d'oci, aquests dos en concret, que són els dos que tenen llicència de discoteca, que són els locals únics que tenen llicència d'oci nocturn a la zona de la Geltrú, no deixen treure la beguda al carrer. I els altres? Els altres no són l'oci nocturn. Però escolta una cosa, no només l'oci nocturn, qualsevol restaurant i qualsevol bar, a les 2 de la matinada, que estan oberts, els bars i restaurants tenen horari fins a les 3, no ens equivoquem. Tu vas a un restaurant a les 2 de la nit, demanes una cervesa per emportar i te la posen. Doncs llavors no centralitzis amb l'oci nocturn, perquè llavors estem parlant d'un terreny... Aquests comportaments, que són contraris a la normativa, són contraris a la normativa, perjudiquen el benestar dels veïns. Sí,
Tens raó en una cosa. I aquest és el conflicte. I no estem parlant de molèsties. Això no és culpa de l'oci nocturn. Amb una qüestió que afecta la salut, que és el descans i el dormir. Tens raó en la manera... O sigui, tens raó. Tens tota la raó. Per tu tens tota la raó. El que jo interpreto. Tens raó, segons jo, en què és veritat que si la gent veu en el carrer provoca unes molèsties. Sí. Però anem a mirar. Quantes ampolles de Fanta 2 litres trobeu a la Geltrú el diumenge al dematí? Això ho ven a l'oci nocturn? Quantes ampolles de vidre de litre trobeu a la Geltrú? Quants gots de vidre... Però saps què passa? Què? Que el botelló no és objectivable. Clar, però és que el botelló no es pot culpabilitzar. Enteneu quina és la vostra debilitat? Sí. Vosaltres sou objectivables. No, però tu mateix però ho has comentat abans, que fa uns anys això no passava. Fa uns anys el botelló no existia. Podem dir que tot això s'ha accentuat amb el botelló. Doncs comencem a treballar per aquí, perquè abans si no passava. Si nosaltres perjudica el botelló. Mira, on s'ha de començar a treballar, que això correspon a nosaltres, ja ho determinaran qui els hi correspongui. Aquí la meva funció és denunciar aquelles actituds i aquells fets que afecten a la salut dels veïns. Vale. I ara us posaré un exemple de dius això, no s'ha de triar. A la plaça Lledoners, ara aquest dia, una veïna ha dit que posa el pis en venda. Des del principi de la pandèmia, tres veïns han marxat. A la plaça Lledoners no s'hi pot viure. Si s'ha de triar, perquè potser no és possible arribar a altra solució, entre els locals d'oci nocturn i els veïns, nosaltres triarem els veïns. És que nosaltres també som veïns. Sí, bueno, clar, això diguéssim molt bé, però això no resol... Que em diguis que ets un veí ja ho sabíem abans de començar. Està clar. Tothom és un veí i tothom és bona persona i tot el que tu vulguis. Estem parlant d'un conflicte, no d'interessos, un conflicte de drets... D'un comportament de part d'una gent que potser no són clients. No, però és que jo el problema que estic veient aquí... És que potser no són clients de l'oci nocturn. Sí que ho són, Didac, sí que ho són. Perquè estan al carrer bevent. El problema que jo estic veient és que estàs generalitzant... Jo parlo de la Geltrú, i la Geltrú no generalitza. Si hi ha un problema a la plaça, com has dit, Lledoners, sí. Que es tracti el problema de la plaça Lledoners. Però no tota la resta de l'oci nocturn de Vilanova o de Sitges tindrà la mateixa problemàtica. Llavors, abordem el problema en funció d'on surti. I si realment és un problema del local que està allà o no. O com diu el Didac, són gent que n'hi ha, molts que no venen als locals perquè prefereixen anar al paqui de turno, que segurament n'hi tindràs uns quants a la Geltrú, n'hi tindràs. Sí, bueno, a prop. Probablement vendran amb l'ampolla de litre de la Fanta o de la Ginebra o tal, que els han venut i t'estaran fent allà la festa. Llavors segreguem bé el problema. Aquest és un altre problema. Però el problema que nosaltres denunciem no és el botellot. Potser els de mar es van centrar més en aquest problema durant una època perquè el teníem. Allà no n'hi ha tant com sembla. El problema que tenim és de la gent que després de tancar els locals... En un cas de les 3 i l'altre de les 5, comencen a passejar per allà, cridant, barallant-se, vomitant, pixant-se i tot el que tu vulguis. De forma que arriba un punt que des d'un punt de vista de balanços no surt a compte l'oci nocturn, perquè ens provoca tants inconvenients que els avantatges que pugui produir són insignificants. Ha canviat això. Per tu, estàs parlant de forma molt egoista i particular de la teva part. Jo entenc que si hi ha... Mira, saps què passa? Si hi ha un problema... Ja ho defensareu vosaltres. No, si hi ha un problema a la via pública, tothom sabem qui ha d'encarregar-se d'aquest problema de la via pública. Nosaltres ens encarreguem que els nostres locals el tema estigui controlat. I crec que ho fem. Un cop la gent surt a la via pública, poder, potser, en lloc de posar i dir trio, busquem solucions, sense criminalitzar ningú, no, tu has de desaparèixer perquè jo tinc que descansar. I jo de què viuré? Has generalitzat, tu has dit, els locals aquests generals que tu et refereixes incompleixen horaris, incompleixen... Quins? Els horaris que tenen els incompleixen. Quins? Home, jo que si tens proves, denuncia-ho. Això és denunciable. Clar, i està denunciat. No sé, nosaltres al carrer, en punt, tanquem a l'hora un punt. Que no és la normativa. Això no és
precís. No et diré que sigui mentida, però no és precís. Què vols dir no és precís? S'allarguen els horaris. No, s'allarguen els horaris. En el nostre cas, no. Sempre que he tingut un local, no m'interessa ni allargar. Em sembla fantàstic, però això ens passa. A les 5 del matí no ens interessa a ningú propietari. Exacte. Ho dic en sèrio, Monrad. No hi ha cap propietari d'una discoteca, almenys les que he gestionat jo, que ens interessi anar més enllà de l'horari. Al contrari, no és per la sanció. O sigui, en el meu cas no era per la sanció. Nosaltres sabem el comportament que té la gent fins a un moment de la nit, el que pot arribar a passar, les conseqüències també a nivell de sancions, del que pot passar si tu et passes, val? I la majoria d'empresaris som responsables, val? I veiem el que també passa en el nostre entorn. Jo t'explicaré un tema, o sigui, un cas, perdó. Quan jo gestionava a l'ARS, va ser del 2008 al 2011, nosaltres mateixos trèiem, en els nostres office, els treballadors que tenim que van recollint gots per la sala, els trèiem i recollíem aquella zona. Això va ser una demanda que es va fer des de la Geltrú. Nosaltres ho vam fer en aquell moment. Se'ns va proposar també a veure si podíem col·laborar amb una campanya que es feia oci de qualitat, traient com uns mimos que feien que d'alguna manera minimitzéssim el que eren els sorolls i tot això. Això ho vam fer. El que no, nosaltres no podem fer és intentar arreglar el canvi de la societat que patim. El botellón en el 2008 no existia. Hi havia problemes en el carrer? Sí, però Vilanova tenia 3 discoteques més. Teníem altres espais. Aquí hi ha un problema que una miqueta agafant el fil d'ell. Sí, sí. Perdona'm, sí, agafa'm el fil després, que hem de fer un petit recés, i després agafes el fil seu i ell agafarà el teu i tu agafaràs el de tots. I continuarem parlant amb aquest debat en el que estem parlant de l'oci nocturn en general. No marxeu, ho tornem de seguida. Ja tornem a estar aquí amb aquest debat que estem parlant de l'oci nocturn i de la problemàtica que moltes vegades genera. Estem centrant molt en un cas que tenim a la Geltrú, a Vilanova, que em sembla que poc té a veure amb el que està passant a Sitges. En tot cas, el Damià Ors, que és el president de l'Oci Nocturn de Sitges, ara doncs, ens ho continua explicant, així com el Didac Santos, empresari doncs, d'Oci Nocturn, i el Conrad Rovira d'aquesta plataforma Recuperem la Geltrú. T'hem tallat en tu, que deies sí. Que volies agafar una cosa a fil del que deia el Damià. Bueno, ara m'he perdut amb la publicitat. Sí, perquè en aquest petit recés hem continuat parlant. Si vols, començo jo i després agafes el que vulguis. No, deia que incompliment d'horaris. Mira, els de Google, que controlen les posicions dels mòbils, ofereixen unes estadístiques a tot tipus d'establiments i empreses, que és com es mou la gent. Llavors, de cada establiment concret i públicament, de tots no, però d'alguns, sí, mostren una estadística de quan els hi entra i els hi surt la gent. Això després permet per un restaurant, permet veure, escolta, a part de la caixa i tot això, quan m'està venint bé. I llavors, de les discoteques de la Geltrú, veu que hi ha activitat amb una precisió de 2 o 3 metres, o 4, com fins a les 6 del matí en alguns dies. O sigui, ja no és una qüestió de dir aquell allà. Després hi ha les... Fins a les 6 és que està permès. No, està permès fins a les 5. No, fins a les 6. Discoteca està permès fins a les 6. La sala de concerts, l'Arts és fins a les 6. Discoteca, permès. Discoteca, o sigui, l'Arts és fins a les 6, segur. El Sandrock tenia la llicència que era fins a les 5 i mitja, o fins a 4:45 o a les 6. Això està permès, per això ho veuràs que encara hi ha presència. Està permès mentrestant. Mira, a Barcelona, notícies d'avui, dues de Barcelona i una de Vilafranca. Un acord, Enric Granados, horari de terrasses, dies de cada dia a les 11, caps de setmana a les 12, una hora menys.
Sí, sí, així tenim la Barcelona que tenim. És que anem... És que si vols parlem de Barcelona, perquè Barcelona... I tots els que estem aquí, la Barcelona d'ara no té res a veure a la Barcelona de fa 10 anys. Observo i veig com és el que està passant. Són tres notícies d'ahir 26, d'avui 27, aquest programa. Sí, sí, sortirà d'aquí una setmana. Ja he fet malament, però bueno. Un bar l'han tancat per acumulació de tres expedients, un d'ells per soroll, tancat durant 60 dies. Després us puc donar les notícies, si voleu. I a Vilafranca han acordat una manifestació, que hi havia el Pere Regull al davant, de posar càmeres per controlar què està passant als carrers. Això és la tendència del que està passant. Sí. Sí, amb el Pere Regull li pots dir que jo he estat 2 anys anant a aquell ajuntament i la primera persona que va posar una càmera vam ser nosaltres, quan els estàvem reclamant a l'Ajuntament que volíem més seguretat, que allà teníem un problema generalitzat, que allà fora hi havia 1.000 persones que n'eren, no clients, que hem tingut diverses denúncies contra ells, que ens estan fent responsables a nosaltres d'una situació on t'han agredit amb noies, on t'han agredit amb clients, on t'han agredit tot això als no clients. Perquè a la meva discoteca de Vilafranca no hi ha ningú que entri ni amb patinet, ni amb xàndal, ni entri amb ampolles de 2 litres, ni es posi allà a cantar amb una guitarra. Aquests no són clients. En la qual cosa, aquí, fins que no passen les coses greus, com va passar a Vilafranca fa uns dies, que han tingut un nano a la UBI, a Bellvitge, després d'una agressió de la sortida de la discoteca, i resulta que no eren clients, perquè vaig parlar l'altre dia amb la gent que s'han quedat, no eren ni clients, s'esbarallaven allà fora. Vull dir, fins que ara no ha tornat a passar això, ara tornem a posar un pedaç. El pedaç a Vilafranca no és aquest. El pedaç de Vilafranca és analitzar quina és la societat que tenim en aquella Rambla. Sí, però això estarà... Perquè allà... No, el pedaç de Vilafranca no és solucionar ara i de cop vaig a posar perquè la gent calli. No, Vilafranca té un problema molt greu amb l'oci. Perdó, amb l'oci, amb la tipologia de gent que hi ha a la Rambla. Que es concentra sobretot, el jovent aquest, es concentra sobretot el cap de setmana? Lògicament, perquè entre setmana o treballen o estan fotent el vago per ahí, o el que sigui. I al cap de setmana, com que és la zona de concentració de l'oci, doncs es posen allà. Però tot això no són clients d'oci. Parlo de Vilafranca perquè fins fa 3 mesos jo he tingut la discoteca durant 7 anys en allà. A Vilanova i la Geltrú passa el mateix. Jo vaig estar dissabte, vaig estar a l'Ars. Havíem parlat d'això. Sí. I vaig anar fent d'això. No hi ha cap client que entri ni al Sant Roc ni a l'Ars. Estic convençut que entri en bicicleta, ni en patinet, ni amb xancles, ni amb un xant de l'Adidas, ni amb una navalla. No hi ha cap. Tot això són no clients. I aquests no clients, com bé deia ell ara, d'això, és que són aquells que ha de controlar. No es pot controlar l'oci. Ho ha de controlar la societat, o sigui, les persones responsables d'això. I també et dic una cosa. Vilanova, avui vosaltres, bueno, com he dit abans, doncs hem traspassat la discoteca de Vilafranca. Una de les coses era per la inseguretat que a mi em qüestionava. Imagina't, jo em forro, segons molta gent, nosaltres, l'empresari d'oci, es forra, i com que es forra tant, té ganes de treure-s'ho de sobre. Jo m'he anat de Vilafranca per la inseguretat que hi ha i per la tipologia de gent que hi ha al carrer. I això són els no clients. He preferit quasi regalar la meva llicència, la meva activitat, perquè no aguanto la coordinació que hi ha entre l'oci i en qui li toca allà coordinar l'oci, que és la policia i és l'Ajuntament, o sigui, el regidor i tot això. I això ho vaig parlar amb ell. I ara diuen les càmeres fa 2 anys que les tenen posades a Vilafranca. Ara en posaran més. Però era molt més fàcil posar 2 fanals, que és el que jo els vaig demanar. Més llum. Estem entrant en un terreny que poder està donant moltes respostes a les qüestions que planteges. Perquè en el cas de Sitges, particular, per exemple, al carrer del Pecat, el 1 de maig, nosaltres no tenim aquest problema. És veritat que alguna vegada puntualment pot haver alguna baralla o alguna busqueta, però normalment a les 3 es tanquen persianes, 3:30 ja està tothom fora, i en 15-20 minuts tothom ha desaparegut i no hi ha aquests espectacles que comentes que passen a Vilanova. Això no passa. Llavors, anem a on estàvem comentant el que comentava el Didac. Quin perfil de persona, quin perfil de client teniu en aquella zona? Això és molt important, perquè estem entrant, ho he dit abans, un terreny molt pantanós, que aquí hi ha temes de responsabilitat política que també haurien de dir la seva i que probablement
molta gent no aniria a viure a la Geltrú encara que no hi hagués oci nocturn pel perfil de gent que viuen allà. O sigui, que tot això s'ha de tenir en compte. No, que es mouen allà. Que viuen allà o que es mou per allà. Es mouen allà. La Geltrú és un casc antic, un barri antic, amb carrers molt atractius, que ja bàsicament hi ha cases. El perfil de gent que ha anat a viure i que se sent atret per aquest tipus de barris sol ser, i això és el que m'he trobat a la plataforma, que molts no els coneixia, i potser per això pot venir una miqueta aquesta desvinculació amb l'associació. Hi ha gent que són professionals, o que treballen amb empreses en posicions d'una certa responsabilitat, que van allà perquè el barri és atractiu, és molt viu, hi ha festa, hi ha música, hi ha canalla, és molt viu, però de cop i volta apareixen aquests problemes. Llavors, és el contrast entre aquest tipus d'habitant de la Geltrú i aquestes activitats, aquests fets, perdó, el que provoca tot això, provoca aquesta reacció. I jo abans he fet servir, referint-me a l'oci nocturn, el detonant. La dinamita no és el detonant. El detonant és aquella cosa que fa que la dinamita exploti. Llavors, no podeu dir, nosaltres no som la dinamita. És d'acord. Però, mira, des dels veïns... Vosaltres no sou, però nosaltres... No podem entrar en aquestes qüestions. O sigui, hi ha uns problemes al carrer que són greus, que afecten la nostra salut, perquè és un tema de salut, que això dificulta molt, a vegades. Si només fossin molèsties, a vegades et pots posar d'acord. Però quan en una banda tens una activitat econòmica i amb l'altra uns drets a l'activitat econòmica i l'altra un dret a la salut, fa de mal lligar. És que a mi em fa l'efecte que esteu justificant. Esteu justificant aquest malestar. Perquè la cirurgia fina que esteu fent del problema, vosaltres que esteu en el negoci des de fa molt de temps, escolta, des de fora patim les conseqüències del tot plegat. No, però no és un tema de cirurgia fina. Distingiu locals d'uns, uns locals d'un tipus d'un altre. Aquest cas que comentes us està passant a la Geltrú per alguna cosa que no és reproduïble en altres llocs. En Sitges això no passa. Per què? Perquè el perfil de gent és diferent al que teniu allà. I ahir, el que passa a la Geltrú sí que podem extrapolar el que està passant a Barcelona. Barcelona, i tots ens han arribat memes de que a Barcelona la tenen molt acudit, diu que un que està traient les arracades, el collar, i que vas a una ecografia i diu no, vaig a Barcelona. O sigui, imagineu-vos ja la fama que està agafant Barcelona. La seguretat de Barcelona és una cosa tremenda. I el casc antic de Barcelona, que és ben maco, no pots ni entrar-hi. I això és culpa de l'oci nocturn? No. Els veïns no poden descansar al casc antic de Barcelona. Tenen molts problemes, alguns similars als que probablement esteu parlant vosaltres. Això és generalitzat? No. I està mal que ho digui, vés a Madrid. Vés al casc antic de Madrid. A veure quants paquis veus pel carrer, oberts. A veure quanta inseguretat trobes pel carrer al casc antic de Madrid. Això no passa. Això vol dir que la gestió es pot fer diferent en un lloc o en un altre. I aquí, si seguim en aquest cas, ens estem entrant en un problema que no té res a veure amb l'oci nocturn, que té a veure amb altra responsabilitat, i que per el que comentes que passa a la Geltrú, jo crec que hi ha una part important d'això, del perfil de gent que va per aquell barri, que no té res a veure amb els empresaris de l'oci nocturn, que, com diu el Didac, estan complint amb la normativa, que la tenim molt clara i ens la sabem perfectament, el que hem de fer a nivell d'horaris i a nivell de... A mi és que em sap greu, també a vegades sortir d'això, perquè a dia d'avui és impotència el que sentim molts empresaris de l'oci nocturn. És impotència, o sigui, jo vull que la gent entengui que estan en plataformes de defenses i a més és que hi han de ser-hi, però jo crec que si anéssim de la mà les plataformes que es queixen amb l'oci nocturn, es aconseguirien moltes més coses. Moltes vegades es focalitza cap a un culpable, no? I jo considero que el culpable aquí no són dos locals, tres locals, o d'això. Les normatives s'han de complir. Si algú, per exemple, té un permís fins a les dues ha de tancar. Com es feia en la pandèmia, no? Que tots estàvem com acollonits, et deien a les 12 tens que tancar, però és que venien allà i tancaves sí o sí. O sigui, que si hi ha algú que no compleix la normativa, estic totalment d'acord en que la té que complir. Si algú no compleix amb la llei que nosaltres se'ns diu que hem de complir per al tema del soroll, que li tanquin el garito també. Si algú no compleix perquè no té tota la seguretat que ha de tenir, que són X vigilants per un percentatge d'aforament, que li tanquin. Si algú no compleix perquè està fent treure els gots
doncs, o permet treure els gots del seu local, que els sancionin. Tot això, si totes aquestes sancions hi són i s'apliquen. El que no s'aplica és aquesta persona de peu que ha d'anar en algun lloc a fer mal de manera ja gratuïta, val? Perquè sempre hi ha el ximplet que aquell dia s'ha fotut dos cubates, tu també ho has fet, suposo, jo ho he fet, val? No, que ens posem, doncs, a cridar, que aquell dia no ens controlem, que d'alguna manera se'ns en va el volum, perquè hi ha un volum de gent important, que de cop, vinga, va, comences a cantar, i et cau una galleda d'aigua, et pot caure qualsevol cosa. A mi em va caure una galleda d'aigua. O sigui, però tot això és un comportament normal, on tot acaba amb uns riures i en dir, ei, que aquí estem molestant. Però, Conrad, si aquest cap de setmana voleu, jo vaig amb vosaltres a mirar quin és l'ambient que tenim a la plaça Lledoners. I llavors, de manera amable, quan que trobarem gent totalment predisposada a col·laborar amb nosaltres, quan els diem, nois, aquí no podeu estar, aquí esteu fent soroll, marxeu. Marxeu d'aquí. Nois, aquí no podeu veure. Foteu el camp d'aquí. Noi, on te vas amb aquesta navalla? Ai... Vinga, posa't a la butxaca i marxa. Sí. No, si voleu, jo us acompanyo. Jo us acompanyo i llavors veureu quina és la importància que té tot aquest filtre que fem a l'oci nocturn perquè tota aquesta xusma no entri dins els nostres locals a fer mal amb els nostres clients. Val? Perquè, igual com a vosaltres no us agraden, a nosaltres tampoc ens agraden a dins. I això són, i repeteixo, i ho repetiré sempre, que la gent que fa mal a l'oci nocturn són els no clients. I llavors, la gent que fa mal als veïns de la Geltrú, el 70%, per no dir el 100, el 70% de la gent que fa mal als veïns de la Geltrú a nivell de soroll són no clients dels locals d'oci d'allà. I aquí tenim un problema, i per això tenim que anar de la mà. No clients desitjats, però clients reals. No clients desitjats. No, reals tampoc. Com diu el Didac, no els deixem entrar. No els deixem entrar. Vosaltres no ho sé. Els que jo tinc al cap, sí. Val. No clients... No, és que aquí hi ha una altra cosa, la normativa de llei del reservat al dret d'admissió. El dret d'admissió és un... Ara que ja ens les hem tingut civilitzadament i educadament, jo penso que hi ha un actor que és el que ha d'estar entre mig. Nosaltres no hem ni de col·laborar amb vosaltres ni ens hem d'enfrontar amb vosaltres. Qui hi ha entre mig són els que tenen com a feina resoldre aquest tipus de problemes, que per dir-ho d'una forma general, diguéssim, la institució municipal, l'Ajuntament. No són operatius. Sistemàticament, a nosaltres ens diuen, bueno, això no hi podem fer res, no tenim recursos, hauríem d'això, bueno, potser això s'hauria de plantejar els pressupostos, que si l'any que ve... L'ordre públic no és problema de Mossos? Sí. Jo penso que l'ordre públic, quan afecta... Però via pública... Però llavors l'Ajuntament, no estic disculpant ningú, però... La seguretat, en aquest sentit, va coordinat totalment. L'Ajuntament amb Mossos. Almenys totes les reunions que jo he fet a Vilafranca amb els temes aquests han vingut Mossos d'Esquadra, Policia Municipal i el regidor de Seguretat per intentar coordinar en tot moment. De fet, nosaltres demanàvem i reclamàvem constantment, imagina't, el que nosaltres ens volem és el talent llei, que reclamàvem una patrulla, sisplau, en allà, perquè no fessin mal a la gent, i no podia ser-hi. Si nosaltres aconseguíssim posar, no, perquè si fos una qüestió d'invertir 300 euros cada nit en posar un vigilant jurat i la gent li fotés cas i digués, aquí ja no podeu entrar perquè aquesta plaça ja està plena, però com que no es pot actuar en aquest sentit... Ni tots els locals tenen aquesta actitud que m'estàs dient tu ara, eh? Comencem per aquí. És a dir, al davant de l'Arts, l'Arts ha estat detonant d'un ecosistema de petits bars que ja passa de tot. Bueno, l'Arts no, des de l'Òpera, fa 28 anys que funciona aquella zona d'oci. Però jo crec que fas mal ensenyalar l'Arts. Si han creat un ecosistema, si han sortit bars... Tampoc no vull parlar del món. No, però si tens clar que hi ha una sèrie de locals que estan incomplint, o sigui, ho tenim més fàcil. Aquí és on hem tingut aquestes respostes. Hi ha gent com l'Arts, com nosaltres mateixos, nosaltres no deixem entrar segons qui. No entren, és que no entren, perquè no els volem igual que vosaltres no els volem. Ens guanyem una sanció per haver-nos saltat el dret d'admissió. O sigui, a vegades tu veus un personatge indesitjable que tu no el vols a la teva plaça, però nosaltres tampoc el volem dins,
Llavors no el deixes entrar, policia. Et ve la policia, que de cop no podien aparèixer per una esbaralla que es mataven 10, però sí que han aparegut a gestionar-nos a nosaltres una denúncia. T'agafen el DNI i vostè, per què no l'ha deixat entrar amb aquest senyor? Doncs miri, perquè no va de la manera correcta doncs per poder accedir, perquè el seu estat doncs no és l'adequat, per mil coses, no? I diu, bueno, però el dret d'admissió li permet l'accés. Tu has de deixar entrar tothom a casa teva? Tu has de deixar entrar, a no ser que tu marquis... Que tu marquis si ho tens escrit fora... Ho has d'escriure, o sigui... Allò que posa reservat el dret d'admissió. Sí, però això és genèric, llavors no. Tu has de fer. Sí. Com a empresa tu has de dir, per exemple, jo sóc avui majors de 21 anys. Ho escrius? Ho escrius, no, ho presentes a Mossos d'Esquadra i llavors ells t'autoritzen. Correcte. Jo no vull que ningú entri aquí... Amb xantos. Per exemple, la roba esportiva, l'estat d'embriagadès... Hi ha d'estar tot? Això ja està generalitzat. Val? Però clar, però hi ha gent que potser doncs, va com jo, val? I tu saps que aquell paio és un personatge i que te la liarà. I que te la liarà. I que si no la lia aquí, la liarà al bar del davant. I si no, es quedaran allà i la liarà. I pum, i què acaba passant? Pues l'acaba liant. Si tu no vas una miqueta allò doncs de dir, escolta'm, et poses i dius que aquest no entra aquí, que no entra aquí, perquè prefereixo tenir un problema aquí a la porta que tenir-lo dins. Perquè dins tu tens una sèrie de clients i també has de vetllar per la seguretat dels teus clients. I tu saps que hi ha a Vilanova, com a Vilafranca, eh? Vull dir, sobren 25 personatges. Uns quants més. El dia 14 del mes que ve presentarem una moció per ser llegida al ple i parlo de memòria. Demanarem, a part de que es creï alguna comissió de seguiment, demanarem dues coses concretes. Una que és que s'estudiï la definició, l'implementació a la Geltrú d'una figura que està definida per la Generalitat, que és de zona de protecció zona de protecció especial de la qualitat acústica. És a dir, és un concepte que s'ha fet servir fins ara per espais naturals, però és també aplicable a zones urbanes, i delimitar uns espais on cal una especial protecció acústica. La Geltrú és un espai fràgil, és molt fràgil. I les coses fràgils tenen dues característiques, que solen ser boniques i es trenquen amb facilitat. Hi ha espais que són resistents. Jo havia viscut durant un any i mig a Francesc Macià i allà és una parada de cotxes i jo no tenia problemes per dormir a la nit allà. La Geltrú és fràgil, hi ha molt eco, hi ha molta reverberació, la gent la tens a l'altra banda de la finestra, com aquell que diu. I aquest espai fràgil, que és enormement atractiu i per això no para d'haver-hi activitats i gent que hi vol anar a viure, es trenca amb facilitat. Llavors, volem demanar això. I l'altra cosa que volem demanar és que es reuneixi, no sé els detalls perquè això ens ho mirem de fora, la Junta de Seguretat. A darrere de tots aquests problemes, a la Geltrú s'hi estan introduint, estan agafant força màfies. Màfies de venda de droga. El problema que tenim amb els ocupes de carrer Bonaire 5, que dificulta molt fer-hi res, és que allò és una ocupació patera. Les denúncies contra una persona, al cap de 3 mesos, aquella ja ha marxat i n'hi ha una altra. Posen famílies vulnerables perquè no es pugui fer res en un pis i trafiquen amb els altres. És a dir, hi ha una introducció de màfies que justifica que aquesta cosa s'estigui, s'hagi de començar. Ja ho deuen estar fent, eh? Ja ho deuen estar fent seguríssim, perquè s'ha publicat a diaris que hi ha reunions en diferents llocs d'alcaldes de Sabadell, de Mataró, de Vilanova. I hi ha d'haver moviments, però ens interessa, diguéssim, amb el que puguem, de dir, posar, alertar l'opinió pública, senyors, no és només un problema, com deia al principi, de baralles i borratxera i vòmit, sinó que aquí al darrere hi ha màfia. No, aquestes concentracions... Però no té res a veure això amb l'oci. No. Però que una de les qüestions que demanarem és que s'activi aquesta Junta de Seguretat. I Conrad, jo faig una pregunta. On te veus l'alternativa per no molestar? Perquè, clar, l'oci, com bé hem dit, hi té que existir. Jo, per exemple, jo vaig fer una alternativa a Vilanova, i també se'm va dir que, bueno, com si fos una irresponsabilitat. Durant uns anys jo crec que va funcionar prou bé, però sí que hi havia una qüestió, que potser faltava aquesta coordinació amb la seguretat, m'entens? Per tal doncs, de poder controlar i poder conviure millor amb els veïns. Però vam engegar a la punta del moll, com ja he dit, vam donar una alternativa a l'oci.
i tampoc semblava bé. Si ara, per exemple, a Vilanova, això que tu dius del planer aquest acústic, això existeix. Això existeix a Vilanova. Vilanova va haver un senyor... Aquest es diu ZPEQA, impronunciable, però va posar amb un altre nom. Això ho va fer cap a l'any 2002-2003. Crec que hi havia en un planell que van definir com volien on es podien posar els locals d'oci. Des de llavors no s'ha pogut tornar a posar un local d'oci en el centre de la ciutat, a no ser que ja tingués una llicència prèvia. Val? Hi ha una taca gegant, que cada vegada és més gran, que et diu, aquí no es pot col·locar tot això. Si nosaltres no donem alternatives a que hi hagi diferents ofertes per tot tipus de públic, perquè no únicament el públic que surt doncs és el que a mi em pot interessar, hi haurà un altre tipus de públic doncs que potser interessa un altre tipus de sala, o una sala com a més alternativa, una sala on consumir alcohol doncs sigui més econòmic. O sigui, tot això pot passar. Però si nosaltres no tenim espais per poder desenvolupar, els empresaris de l'oci, no tenim espais per poder desenvolupar activitats d'aquest tipus, l'únic que ens queda són les sales que ja tenen llicències. O sigui, si nosaltres a dia d'avui intentéssim anar a la clau 11, que és la que permet poder posar una discoteca, caminant des del centre podríem estar com a 25 minuts. O sigui, és impossible. És impossible fer un oci de qualitat a 25 minuts caminant a les afores de Vilanova, perquè ens trobaríem una altra cosa. O sigui, la inseguretat ara seria dels clients, perquè es trobarien en llocs foscos on és difícil de caminar, on no funciona el transport públic, on no sé què, vull dir, mil històries. O sigui, Vilanova tenim un problema. Com que no hi ha zones on poder posar oci que pugui ser compatible doncs amb tothom, que puguem accedir-hi a peu i sigui menys molest per als veïns, doncs ens trobem amb això. Però jo també et dic que segurament que molts d'aquests locals d'oci marxessin d'allà, el problema seria persistent. Seria persistent perquè la gent es concentra en els centres de la ciutat perquè és, o sigui, no els hi passa res si estan bevent en el carrer. I com que no passa res si estan bevent en el carrer, i com tu molt bé dius, la Geltrú fa eco, o sigui, el ressò que podem fer tres persones parlant a la Geltrú no té res a veure amb el de Francesc Macià. Amb això estem totalment d'acord. Però això passarà sempre. I hi ha un problema que, sobretot, i ens hem de posar tots molt clar, que aquí sí que hem d'anar, jo sempre dono la mà a col·laborar amb coses d'aquest tipus, hi ha qui la vol agafar i hi ha qui no, eh? Però vull dir, o sigui, hem d'anar coordinats per acabar amb tota aquesta morralla que està fent mal no sols a la Geltrú, sinó a tot Vilanova. I tenim un punt de delinqüència màxim. Vilanova s'ha convertit en una ciutat insegura. Llavors, hem de fer alguna cosa, però ja no sols els afectats de la Geltrú, sinó tot Vilanova en general. Hi ha molts barris que no pots anar per Vilanova. I això és un problema de la societat. I és un problema que s'ha de tractar, però amb una atenció especial i anar molt coordinats. Aquesta és la ciutat que volem. No, és que la culpa és que fan soroll en allà. No, a mi em preocupa molt el de la Geltrú, però també em preocupa el que passa al carrer Canigó, que és on jo visc. I també em preocupa on viu ma mare, al carrer en Sant Claver. Jo us faig una pregunta, jo no coneixo gaire Vilanova, però... Ens queda mig minut. Quant de temps porten oberts els locals? 30. I converses com aquesta fa... No, però el problema... Jo vaig ràpid. El problema, per el que comentes, s'està exceptuant amb els últims anys. O sigui que jo crec que té molt a veure, com està comentant, amb el canvi social de la societat que està patint Catalunya. I això, hi ha altres departaments que no tenen res a veure amb l'oci nocturn, que haurien de començar a mirar-s'ho, perquè ja hi ha reunions de... Hem d'acabar, eh? Només una cosa que ja està bé, però agafar el problema i posar-lo en una altra banda. No. I estem en un món que... El problema concret que tenim a la Geltrú és un problema de salut. No es donen les condicions, el dret a la salut, i això ho hem d'arreglar. Em sap greu, però hem d'acabar perquè ens hem excedit amb el temps. Està clar que l'oci nocturn ha canviat, l'únic que els empresaris de l'oci nocturn no teniu cap mena de culpabilitat
Jo els dic, són els detonants. No estem d'acord amb aquesta afirmació. Amb això em sembla que han quedat molt clares les postures. Damià Ors, president del Oci Nocturn de Sitges, moltes gràcies per acompanyar-nos des del teu punt de vista. Com a Didac Santos, empresari, i des de la plataforma Recuperem la Geltrú, amb Conrad Rovira. Moltes gràcies a tots tres i a tots vosaltres, per seguir-nos una setmana que més. D'aquí 7 dies tornem. Adéu-siau.